Bona tarda, molt bones a tothom. Molt bones. Ja ens hem saludat, però és perquè ara ens estan mirant aquí la càmera. Bueno, aleshores, l'altre dia el que vam veure era tema seguretat, problemes. Llavors ens vam esgarrifar del tot i vam dir, ara què fem? Doncs avui veurem solucions. Per compensar una mica els problemes, doncs ara veiem les solucions. Aleshores, aquí també, el que és la presentació que anem veient aquí, si voleu agafar apunts, cap problema, però jo també us la passaré, de manera que també tindreu pels apunts, les pàgines que veurem i tot això. La idea és que dintre dels perills que hi ha, podríem dir que els perills s'agrupen en tres grans grups, a grosso modo. Intentarem sempre traduir les paraules, les paraulotes, aquestes típiques que ens diuen en informàtica o que diuen per la tele moltes vegades en anglès, que dius, bueno, sí, en anglès està molt bé, però no tenim una paraula per nosaltres. Doncs aquí veiem algunes d'aquestes i una, ransomware, doncs aquí també veurem què vol dir aquestes paraules. Però no entrarem molt en detalls de tipus de virus, perquè aquí ens podem morir, o sigui, tenim per fer tot el curs. O sigui, podríem estar tot el curs parlant només de tipus de virus, tipus d'atacs, però per generalitzar-ho d'alguna manera tenim el que serien els danys d'infraestructura, suplantació d'identitat i atacs de ransomware. Aquests, ransom seria rescat, o sigui, és allò que dius, jo et robo o te bloquejo o bloquejo el teu accés a la informació i si no em pagues un rescat jo no et dono l'accés, no pots recuperar. És a dir, jo m'he ficat a casa vostra, he canviat el pany i us dic o pagueu o jo d'aquí no surto. Però això traslladat a la informàtica seria el que seria un atac de ransomware, que seria de rescat. Els danys a la infraestructura a nivell particular no ens afecta, és a nivell de països, és a dir, atacs que van destinats a, per exemple, bloquejar un aeroport o bloquejar per exemple, la gestió de l'aigua o bloquejar l'internet. Són atacs que avui en dia, com totes les infraestructures es basen en els dispositius, ordinadors, internet, etc., són atacs que van destinats aquí, a bloquejar, per exemple, el sistema de salut, els bombers, un aeroport que no puguin sortir i baixar avions perquè s'ha bloquejat el sistema i no poden accedir. Un bloqueig d'internet, per exemple, que ens quedem sense llum, però estem parlant no a nivell de casa, sinó a nivell de grans extensions, que serien països i tot això. Per tant, això indirectament ens afecta, però directament no. El que més ens afecta a nosaltres a nivell particular seria aquest, suplantació d'identitat. És a dir, quan algú es posa en contacte amb nosaltres fent-se passar per la DGT, per Hisenda, per correus, pel banc, i nosaltres el que hem de fer normalment per respondre és accedir a un enllaç i mitjançant aquest enllaç ens demana les nostres dades. Normalment aquests atacs són els que, com us comentava, van directament a les persones. Moltes vegades pensem, a mi això no em passarà, o a mi per què si jo no tinc diners. No miren, aquests atacs són discriminats, indiscriminats, o sigui, ataquen a tothom. Llavors, si tu piques, piques, perfecte, me dones les teves dades i jo amb això ja puc accedir als teus diners. Normalment sempre estan relacionats amb diners, és a dir, o et diuen que has de pagar una multa, DGT, per exemple, però amb la por que si no fas ràpid, doncs llavors serà més car, llavors el que vam dir l'altre dia una mica, o amb l'excusa de, per exemple, el banc, que per seguretat has de canviar les contrasenyes, dona'm totes les teves dades, o d'Hisenda, que resulta que t'haig de tornar, Hisenda t'ha de tornar no sé quants diners i necessitem les teves dades per confirmar-ho. Primer de tot, mai donem les dades contestant el missatge que ens envien. És a dir, a mi m'envien un missatge per SMS, jo no contesto per l'SMS, no faig clic a l'enllaç. Si m'envien un WhatsApp, jo no contesto per WhatsApp. Si m'envien per correu electrònic, jo no contesto contestar al missatge, no, ho faré per una altra via. És a dir, m'arriba un SMS, jo contesto per WhatsApp o per correu electrònic, o truco, o em presento al banc, per exemple. Si m'arriba un WhatsApp, doncs contesto per una altra via, mai per la mateixa. Perquè si contestem per la mateixa via, estem donant credibilitat a aquell canal des del qual ens estan enviant i no podem comprovar si això és veritat. Si a mi m'envien un SMS i jo truco al banc me dirà no t'hem enviat res, però si jo contesto a l'SMS, ells me diran que sí que són ells, òbviament, perquè el que volen és enganyar-nos. Per tant, aquests serien els que ens trobem més sovint. Primer de tot,
no fer cas, no contestar, i si dubtem, fer-ho, contestar o posar-nos en contacte amb el banc, amb la DGT, per una altra via, però mai obrint l'enllaç que ens enviïn aquí, perquè al final el que volen és donar les nostres dades. Per tant, el que no hem de fer mai és donar les nostres dades per la mateixa via que ens les demanen. Aquest seria el que més ens trobem. Després, a nivell sobretot d'empresa, per dir d'alguna manera, empreses o organitzacions, els atacs de ransomware, pensem una cosa que sempre que veiem WAR, aquí el WAR, en informàtica, en anglès tenim el software, software serien els programes. Sempre que parlem de software fa referència als programes. I sempre que parlem de hardware fem referència al maquinari, és a dir, a la màquina, a l'ordinador, al telèfon, al ratolí, tot el que podem tocar. Per això, moltes paraules, tenint en compte que s'escriu software als programes i la màquina, les màquines en si, es diuen hardware, per això moltes paraules s'utilitzen, acaben en war, perquè està relacionat amb això. En aquest cas, el ransom ve en anglès de rescat, és a dir, que utilitzen els sistemes informàtics, per dir-ho d'alguna manera, per demanar-nos un rescat. El rescat va de la següent manera. Nosaltres, per ordinador o per telèfon, accedim a un enllaç o ens entra un virus a l'ordinador i ens bloqueja l'ordinador, ens bloqueja el dispositiu. I et diuen, si vols accedir a la informació del teu ordinador, has de pagar. Si no pagues, no accedeixes. Llavors, clar, això a nivell personal pots dir, bueno, doncs tinc les fotos o tinc, jo què sé, documents, però a nivell d'empresa, l'empresa deixa de funcionar, es col·lapsa, no pot gestionar-se l'empresa sense els dispositius informàtics avui en dia. Aleshores, què fan? Opció A, pago, opció B, no pago. O sigui, les dues opcions. Després aniràs als Mossos, on tu vulguis, però les dues opcions són aquestes. Primer de tot, si paguem, no ens garantitza recuperar l'accés. Perquè moltes vegades passa que tu pagues i et diuen, sí, has pagat 100, doncs ara paga 200, perquè veig que has pagat molt fàcil, doncs bueno. És que m'has dit que... Estem parlant d'uns delinqüents. O sigui, aquí quina credibilitat. Vols que tingui paraula un delinqüent? O sigui, dubtem d'això. Per tant, si paguem, no tenim per què recuperar la informació. I per altra banda, si paguem, el que estem fent també és associació o entrar en relació amb un delinqüent. És a dir, que a la policia això tampoc li agradarà, perquè som nosaltres que estem també delinquint, perquè estem donant diners a un delinqüent. La solució, en aquests casos, el millor sempre és tenir còpies de seguretat. Si tens còpia de seguretat, et dius, jo no vull accedir a la informació que tu em prives, trec tot el que hi ha i reinstal·lo totes les aplicacions, tots els programes, tots els meus arxius, d'aquesta manera segueixo sense problemes. És la millor solució, tenir còpies de seguretat. Còpies de seguretat ja en parlarem un altre dia, com fer-les tant des del telèfon com des de l'ordinador. Còpies de seguretat, encara que nosaltres no siguem una empresa, si ara canviem el telèfon, el que també voldrem és comprar-nos el telèfon nou, descarregar la còpia de seguretat i seguir funcionant com si no hagués passat res. Si la còpia de seguretat no està feta o no està ben feta, quan vulguem traslladar les dades no podrem, perquè no hi seran. I llavors és quan dius, és que he perdut fotos, és que he perdut contactes, és que he perdut documents, i per això és important les còpies de seguretat. Per tant, aquests són els tres grans tipus d'atac que tenim. Ara, anem al router de casa. Segurament teniu router a casa, tots tenim un router, i segurament és d'una d'aquestes marques, d'aquests serveis de Movistar, o Vodafone, o el Yoigo, o el Xàrtic, o el Vera, el que sigui. En aquest cas, el que hem fet és agafar i preguntar-li a Google directament, una pregunta ben simple. Digue'm les contrasenyes Wi-Fi de Movistar per defecte. Això es pregunta a Google directament. I Google et diu, connecta't a la xarxa Wi-Fi amb cobertura de Movistar des de l'ordinador i escriu la contrasenya que ve predeterminada. Escriu 192 tal, a la barra d'adreces, per poder accedir s'introdueix l'usuari 123 i la contrasenya 123. Una cosa és que jo em connecti a internet, per accedir a internet. Jo em connecto al router, poso la contrasenya a la xarxa Wi-Fi i em connecto. Però una altra cosa és que jo em connecti
al router per accedir als paràmetres del router. Clar, si jo accedeixo als paràmetres del router, des d'allà puc veure la contrasenya. Aquella contrasenya tan llarga que tenim, doncs això, si accedeixes al router, pots accedir i veure-la, i pots canviar-la. Aleshores, jo poso això a la barra de dalt, on posem google.com, per exemple, doncs poso aquests números. Amb això puc accedir al router. Poso usuari 123, contrasenya 123, usuari admin, contrasenya 1234, que és de manera estàndard amb Movistar, ja ens ho està dient aquí. Accedeixo al router. Estic dintre del router, puc veure la contrasenya. Si tinc la contrasenya ja puc obrir la porta i puc connectar-me a la xarxa. Per tant, tenim una contrasenya molt llarga, molt segura. Sí, la porta principal, però és que la porta del darrere és 1234. Per tant, una cosa que hem de fer és, quan veiem el nostre router, és mirar les contrasenyes que tinguem. És a dir, que no siguin, no la contrasenya normal, aquella que ja hem posat i que ens connectem, sinó a sota del router o al darrere normalment hi ha una placa que diu usuari, doncs posa aquest número d'aquí o similar, i et diu, per accedir, posa usuari admin i contrasenya 1234. Si ho veieu això, penseu que això és molt vulnerable, perquè clar, això a Google ja t'ho dona, els llistats, i ara li dic aquí d'altres companyies també ens ho dona. Els routers que teniu, fa molt que els teniu? Són relativament nous? Bueno, ara me l'han canviat. Jo podria 3 o 4 anys. Vale, doncs, si són relativament nous, segurament això no serà així, ja estarà actualitzat. Però si són nous, feu una ullada, perquè és el que diem, o sigui, tu dius, vale, sí, tinc una contrasenya, una porta d'accés principal molt segura, molt forta, però la porta del darrere està oberta. Vale, vull dir, però és això, que en tinguem en compte això. Aquí, com diguéssim, és un lloc que no tenim molt de volum, com podria ser un Barcelona, com podria ser un Girona, no hi ha molta gent, hi ha menys perill que ens entrin. Aquí, en tot cas, el que passa habitualment és això, que entren a la xarxa i et poden robar internet o poden veure el que fas. Des d'aquí dintre, també amb aquests codis que venen amb el router, tu pots veure quants dispositius estan connectats a la teva xarxa, que això també és interessant. Perquè de vegades dius, és que em va molt lent internet i no sé per què, no té per què. I truques a la companyia i et diuen, no, està tot normal. Dius, és que va lent, clar. No és el mateix subministrar internet per 3 dispositius que per 2 dispositius, o per un veí que s'està descarregant pel·lícules. I llavors, clar, se't queda tot a l'internet. Si entrem aquí dintre, allà et diu quants dispositius estan connectats a la teva xarxa. I clar, tu els comptes, dius, a veure, si tinc el meu telèfon i l'ordinador, aquest tercer no sé qui és. Per tant, el fem fora i llavors podríem canviar la contrasenya des d'allà i d'aquesta manera ho controlaríem. Això és una cosa que no, habitualment, en la zona que ens movem, actualment, no és molt habitual, però possible ho és. O sigui, no són coses que hem de descartar. A vegades hi ha gent que amb un telèfon així a baix també ho fan, no poden agafar, no? Sí, clar, si jo, per exemple, sé la... A casa n'hi havia un que ho feia rato que estava... Però si no té la teva contrasenya, no podria entrar. Ja, però no sé. Teòricament... Si no té la contrasenya, no pot entrar. Fer servir, no? Sí, Però ho feia servir, sí, però clar, si jo tinc la teva contrasenya i passo per davant de la teva casa, clar, el meu telèfon es connectarà, perquè jo ja li he dit la contrasenya, llavors, clar, me quedo un moment a casa davant de casa teva i així no gasto dades. Si no té la contrasenya no ho pot fer? No, si no tens contrasenya no pots accedir. El que passa que hem de tenir en compte que, per exemple, imagina't que ara venen uns nanos a casa, no? I em diuen, Jordi, dona'ns la contrasenya. I jo els dono la contrasenya. Clar, després què pot passar? Que cada tarda estiguin davant de casa. No fa falta que entrin a casa, ells des de baix ja poden connectar-se, i de vegades passa. Que diuen, és que venen tots els amics, van venir un dia i van estar aquí i ara totes les tardes es reuneixen aquí davant de casa. Dius, bueno, perquè clar, els vas donar la contrasenya, doncs clar, ara ja es connecten des d'allà, no gasten dades i veuen tot el que vulguin veure, per veure o consumir contingut, seria això. Una altra cosa també que passa, sobretot per exemple en empreses, és que si tenim connectada la impressora al wifi, per wifi sense cable, hi ha vegades que diuen és que quan imprimeixo, la primera impressió no surt per la impressora,
però quan li torno a dir llavors sí. Què vol dir? Que podria ser que se'ns haguessin connectat, la impressora està connectada al wifi i amb diferents paràmetres tu pots dir, en comptes d'imprimir per la impressora, el que tu vulguis imprimir m'ho passes a la meva impressora i jo puc estar en un altre lloc. De manera que tu apretes a imprimir, no et surt res, me surt a mi a casa meva o a la meva feina. Llavors jo veig tota la documentació de l'empresa i puc estudiar com atacar-la i puc estudiar quins clients tenen, a qui li demanen el número de compte bancari per fer una transferència, llavors puc veure com està i llavors preparar un atac. Això que estic explicant, que sembla una mica ciència-ficció, si anem a internet hi ha vídeos que t'expliquen com fer-ho. I això al final és com fer el dinar. O sigui, jo no sé cuinar, però si em miro un vídeo 20 vegades, al final alguna me sortirà. Doncs jo no sé res d'informàtica, però si miro un vídeo d'aquests, al final alguna faré. I llavors amb aquesta informació, clar, tu pots disposar de la informació de molts jocs. La solució és canviar aquest número. Exacte. I per canviar-lo, com fer això? Doncs és entrar-hi aquí, o sigui, amb aquests números que té el vostre router, tu pots entrar i llavors entres a la configuració del router i ja pots canviar el nom de la xarxa, perquè normalment si tens Movistar es diu Movistar, pots canviar el nom de la xarxa, pots canviar a l'usuari o a l'administrador, pots canviar també la contrasenya aquesta d'accés, podrien canviar també la contrasenya aquella llarga, que ve per defecte, tot això ho podríem canviar des d'allà dintre. Sí, perquè ja et diu, editar, allò típic que dius, tens aquest nom, admin, vols canviar-lo? Sí, l'edites, el canvies i guardes. Tens aquesta contrasenya, vol canviar-la? Edites, canvies i guardes. I d'aquesta manera canviaríem tot el tema dels routers. Si jo ara aquí, per exemple, aquí, jo us dic, no és habitual, però és relativament fàcil. Mireu ara aquí mateix. Wi-Fi by d'en Bas. Perfecte, però aquesta, Movistar. Aquí tenim dos de Movistar. Clar, ja hem vist com entrar a les xarxes de Movistar. Clar, jo aquestes sé que són Movistar, per tant ja puc entrar. Ara bé, si aquestes xarxes jo els hi canvio el nom, jo ja no sé si és Movistar o no és Movistar. Ja és més difícil que pugui entrar. Però que canvies el nom de Movistar per què? Doncs Casa Pepito o Wi-Fi de casa. Però tu saps que és Movistar. Clar, però ja els de fora ja no saben que tens internet, veuen aquí una xarxa, però ja no saben la companyia. Però clar, si jo veig Movistar, ja sé que la companyia és Movistar, no falla. I a més, això m'està indicant també que no hem canviat res, que ho tenim tal com els van instal·lar. Per tant, més fàcil entrar. Aquests altres, per exemple, veieu aquest d'aquí o aquest, jo no sé quina companyia hi ha aquí al darrere, perquè no m'ho està dient. Llavors m'està dient... Aquí diu, no, aquí diu empreses de per aquí. Són empreses de per aquí. Però clar... Aquí, bueno, jo ho veig... Jo ho veig perquè estic aquí, ho veig perquè estic aquí. He engegat la llum perquè és que si no no es veuria res. Però aquí simplement és això, vull dir que, però clar, jo obro això, jo amb el telèfon vaig per aquí, igual que va amb l'ordinador, i veig les xarxes que hi ha per aquí. I clar, si veig que són Movistar, dius, doncs aquí ja tinc dos possibles, que ja sé una mica com entrar-hi, els altres ja no ho sé, perquè no sé quina companyia és, m'acostaria més. Clar, a quina atacaria? A les que tinc una mica la idea de com fer-ho o als que no en tinc ni idea. Clar, els lladres sempre miren d'atacar els delinqüents a el que és més fàcil, a el que et pot donar un benefici més ràpid i més fàcil, no? Aleshores, coses que hem de fer per mirar de tenir més seguretat. Al final això és com sempre comento, com un cotxe. O sigui, jo puc tenir un cotxe molt segur, però ser un inconscient i conduir fatal i a la primera de canvi ratllar el cotxe. O puc tenir un cotxe de fa 20 anys, però ser molt curós, saber les limitacions meves i del vehicle i no tenir mai cap accident. Una de les primeres coses que hem de fer sempre és actualitzar el sistema operatiu. És a dir, nosaltres tenim un ordinador, normalment els ordinadors la majoria són Windows.
per actualitzar un sistema de Windows, nosaltres vindríem aquí, jo vinc aquí a la pàgina principal i des d'aquí, en comptes d'apagar, veieu aquí diu configuració. Clico aquí configuració i aquí a baix de tot em diu actualització i seguretat. Cliquem aquí i ara aquí, veieu que ja posa Windows Update i em diu ja estàs actualitzat, última comprovació a les 8:54. Per tant, jo sé que aquest ordinador està actualitzat i no té cap problema. L'actualització del sistema operatiu, en aquest cas Windows, el sistema operatiu és el que fa que l'ordinador funcioni. En el cas dels telèfons tenim Android o tenim iOS en el cas d'Apple. Aleshores, tenir Android actualitzat, tenir iOS actualitzat és molt important, no només perquè tingui cosetes xules al telèfon, sinó per seguretat, perquè quan una aplicació com el sistema operatiu, un programa com el sistema operatiu, es detecta que té un fallo de seguretat, l'única manera que tenen la marca, o en aquest cas Google o Apple, per fer-nos arribar la solució és mitjançant actualitzacions. Per això, quan ens arriben actualitzacions de sistema, no d'aplicacions de sistema, és molt important fer-les, sobretot per un tema de seguretat. Si nosaltres tenim l'actualització però no la descarreguem i no la instal·lem, el telèfon, el dispositiu, és més vulnerable. Perquè, clar, sí que tens l'aplicació, te l'han enviat però tu no l'has obert. Llavors és important. És necessari fer-ho. Exacte. Ara ho farem amb el mòbil també, per veure-ho. Exacte. Jo abans no deixava el mòbil, ara no. Jo la programo sempre a les 2 de la nit. Sí, cap problema. Jo ara en aquest cas no em diu res a l'ordinador. Si hi hagués algú, aquí em dirà tens una actualització de seguretat, de lo que sigui, pendent de fer. Però és una actualització que és del sistema pròpiament dit, això segur, o sigui, perquè jo l'he anat a buscar el joc segur, el joc oficial, que és aquest. I si aquí diu que tens una actualització, doncs la pots fer i descarregar i no hi ha problema. Sí, perquè és segur fer-ho aquí. Amb el cas del mòbil, si és Android, nosaltres obrim configuració o ajustaments i anem a buscar actualització del sistema o actualitzacions del sistema. Però quan tens alguna pendent, ja la part de dalt ja t'ho diu. Ja diu, tens una actualització de sistema pendent o d'Android. Llavors tu li fas des d'allà, és fiable. En el cas d'iOS, o sigui els telèfons Apple, també a la part de dalt poden sortir de diversos avisos, però si tens una actualització et dirà hi ha una actualització de sistema, iOS 18, iOS 17, el que sigui, la versió. Llavors et dirà descarregar i instal·lar. I tu ho fas i ja està. Tinguem en compte que les actualitzacions aquestes poden bloquejar el telèfon, és a dir, que el telèfon pot quedar bloquejat i pot apagar-se i reiniciar-se diverses vegades, o una almenys. I de vegades pot ser que trigui un minut, de vegades pot estar més minuts, pot estar 10 minuts. Per tant, hem de mirar de fer-les en un moment que no necessitem el dispositiu i que el telèfon tingui bateria. Perquè si el telèfon no té bateria, hi ha vegades que dius és que li dic que faci l'actualització i no me la fa. Dius perquè com a mínim has de tenir un 50% de bateria, si no, no t'ho fa. És a dir, és millor fer-ho a casa, al vespre, per exemple, i tenir l'Android preparat i sobretot descarregar l'actualització si l'hem de descarregar, però amb el wifi de casa, no amb les dades del carrer. Clar, les dades gasten molt més que no passa amb el wifi, és a dir, el wifi sabem que és il·limitat, el tenim il·limitat, en canvi les dades, clar, tenen un límit, es poden acabar. Llavors això seria al vespre, a nivell de sistema operatiu, sigui un o l'altre. Amb les tablets és el mateix, si és una tablet Android o si és un iPad d'Apple, això funciona exactament igual. Això és a nivell de sistema. Després, què passa? Que nosaltres ens comprem un ordinador, ens comprem un telèfon i van passant els anys. Van passant els anys i aquell dispositiu arriba un moment que et diu ja he mirat les actualitzacions, el dispositiu està actualitzat, última actualització 2020, per exemple, o 2023. Quan nosaltres veiem que les actualitzacions ja tenen un any o més, vol dir que aquell dispositiu ja no s'actualitzarà més a nivell de sistema operatiu, perquè la marca considera que aquell dispositiu ja és molt antic i és preferible que te'n compris un de nou.
I llavors ja no tens tanta seguretat. Llavors és quan el nivell de seguretat comença a baixar. El dispositiu és més vulnerable, perquè encara que tu tinguis el telèfon molt ben cuidat, que vagis en compte, clar, com ja no tindràs les últimes actualitzacions de seguretat o de sistema, cada cop el dispositiu serà més vulnerable. Aleshores, quan nosaltres mirem si tenim o no tenim actualitzacions del sistema, hem de mirar també de quan és l'última. El telèfon segueix funcionant, però cada cop pot ser que serà més vulnerable. Ara d'aquí passem a el que són les aplicacions. Nosaltres tenim aplicacions com per exemple WhatsApp. Tenim WhatsApp i cada any surten notícies de WhatsApp al llarg de l'any que et diuen atenció, aquest any no sé quants milers de telèfons deixarà de funcionar WhatsApp. Llavors tu veus això i per primer que penses és a veure si és el meu, perquè si em quedo sense WhatsApp, o sigui, estem perduts, o sigui, una altra cosa no, però WhatsApp que no me'n falti. Què passa aquí? Que quan el dispositiu és molt antic, o comença més antic, quan parlem d'antic estem parlant que té més de 3-4 anys. Aquí ja hi ha algunes marques que ja consideren que és molt antic. Aleshores, el sistema operatiu no s'actualitza i WhatsApp, Google Maps, les diferents aplicacions consideren que si no s'actualitza el sistema doncs no cal actualitzar tampoc el WhatsApp. És a dir, quan tu, per exemple, tens un telèfon que no s'actualitza des de fa 4 o 5 anys, doncs en 2 o 3 anys, més o menys, segurament l'aplicació WhatsApp i tantes d'altres deixaran d'actualitzar-se. Quan una aplicació no s'actualitza, normalment, en el moment que deixa de rebre actualitzacions, l'aplicació deixa de funcionar. El telèfon no deixarà de funcionar, però l'aplicació sí. I és quan tu dius, tinc un telèfon que està molt bé, el telèfon funciona, però WhatsApp ja no funciona. Què he fet? No, no has fet res. Simplement que WhatsApp ha decidit que el teu telèfon ja és prou vell i que ja no te l'actualitza. I com no te l'actualitza, aquí sí que et deixa de funcionar l'aplicació, no el telèfon. El WhatsApp ja no funciona. Llavors et deixaria de Ja funcionar. pots anar escrivint que no. Deixa de funcionar. O sigui, quan tu ho provis d'entrar, et dirà aquesta aplicació no està actualitzada, necessites actualitzar-la perquè funcioni. I ja dius, vale, jo la vull actualitzar, i et dirà, no, és que el sistema operatiu no està actualitzat, com no està actualitzat, el WhatsApp tampoc s'actualitza. I és un bucle que d'aquí no té sortida. I només 3-4 anys? Sí. Depèn del dispositiu, depèn del que tinguin. I no sé com fa i encara funciona. No, el meu és més vell, és més vell i funciona. No, però que aquí, per exemple, Samsung és la principal marca del món. No per telèfons, o sigui, el telèfon més venut sempre és l'iPhone, però la marca que ven més telèfons és Samsung. Samsung, a partir de l'any passat, va començar a donar 7 anys d'actualitzacions als seus telèfons. 7 anys, és molt. Lo normal era entre 2 i 4. Llavors Samsung et dona 7, és a dir, que jo em compraré un telèfon Samsung i sé que tindré 7 anys d'actualitzacions. Clar, quan se m'acabin les actualitzacions del sistema, encara tinc uns quants anys més de marge per a aplicacions. És a dir, que d'alguna manera un telèfon, d'aquests que podem comprar ara, perfectament 10 anys et pot funcionar bé, sense problemes, a no ser que li passi alguna cosa, o que te'n cansis abans, que és el més probable, que ens cansem abans i que el vulguem canviar. Però que això ho tenim. Una pregunta important quan volem canviar un dispositiu i ens fan una oferta d'aquelles fantàstiques és dir, quants anys d'actualitzacions em dona aquest telèfon? Ells ja ho saben, no? Clar, ells ho saben, ho poden mirar, o bueno, i si no t'ho diuen, si no ho busquen per internet. Clar, m'estan oferint un telèfon que no sé quina marca és, però que pot ser qualsevol marca, amb un preu fantàstic. Però a part del preu i que el dispositiu és fantàstic, quants anys sé que aquest telèfon el tindré disponible? Perquè això és un argument per mi que és important. Clar, jo en aquest cas, per exemple, diuen, home, si aquest telèfon m'ofereix, aquesta marca m'ofereix 7 anys de garantia, clar, jo sé que aquell telèfon me'l compro, però que el puc tenir 10 anys perfectament. I bueno, doncs m'interessa. Avui en dia, cada cop tenim més mandra a canviar els telèfons. Abans ens els volien canviar molt ràpid, perquè l'evolució era molt ràpida dels telèfons, però els telèfons canvien molt poc, perquè ja la curva d'evolució és molt petita, o sigui, d'un model del 24 al 25 ja no aporten molts canvis. I quan tu t'acostumes a utilitzar un telèfon,
i ja el tens per la mà, fa molta mandra canviar-lo. Aleshores, clar, això les marques també ho han vist i per això estan oferint propostes perquè tu puguis tenir un telèfon durant molts anys i que te'n vagis amb ells. Bueno, jo ja sé que te canviaràs el telèfon poc, però si canvies el meu millor que si compres el de l'altre. Llavors és per això que ho fem. És una cosa que és interessant en aquest aspecte. Aleshores, per un costat això, que tenim el tema de l'actualització del sistema, que això ja ho podem mirar directament, que ja ens va sortint, i el tema de les actualitzacions del dispositiu a nivell d'aplicacions, si tenim un telèfon Android, anem a la Play Store, des de la Play Store, a la part de dalt on tenim la foto o el cercle amb la nostra inicial, cliques allà i llavors et dirà gestió d'aplicacions. Si cliques a gestió d'aplicacions, allà et dirà quantes aplicacions tens pendents d'actualitzar. En el cas de l'iPhone, tu vas a l'App Store, que seria el dibuix aquell blau, a la part de baix, amb Google normalment és a la part de dalt, amb Apple és a la part de baix, al centre tens apps, aplicacions. Cliques a apps, vas al cercle, el que tens allà, i llavors allà et diria si hi ha aplicacions pendents d'actualitzar. El tema de Play Store, Play Store, vas al cercle de dalt a l'esquerra, cliques allà i llavors et sortirà un rètol que diu gestió d'aplicacions. Quan cliquis allà, llavors et dirà si tens coses pendents. Ara, aquí... Perquè me diu impremta aquí. Sí, ara us explico. A veure quan us surt això. A mi me surt això. Aquí ja et surt bé, seria això, gestió, totes actualitzades. On s'ha d'anar al Play Store? Sí, a la Play Store, aquí que us surt. Utilitza la biometria. Ara us comento el que... Aquí ja has pogut accedir, tu també. Has apretat la vida. Carme, has pogut accedir? Ara no trobo la Play Store. Vale. Ara sí, no, aquesta... Pensem que quan parlem de la Play Store o App Store en Apple és la botiga oficial, per tant és un lloc que podem anar-hi. Ara comentem això, Rosa. On tens el de Google? Per aquí? Ho tens per aquí, Google? Torna a entrar a Play Store. Bueno, si no, fem una cosa. Aquí. Cliquem aquí i li posem play. Ara aquí ja els està obrint. Jo també, això cap aplicació. Vale. Ara no. I veus, seria des d'aquí. Cliquem aquí i gestió d'aplicacions. No pots mirar, que m'hi he ficat i ara no... No passa res, és normal. A vosaltres dos us el mateix, ara ho comento. Aviam, què s'ha de fer aquí? No hi ha cap aplicació. Veus, hi ha actualitzacions disponibles, 16. Això ho pots fer ara o ho pots fer-ho a casa. No, jo ho faig ara. Si cliques aquí, actualitza tot. I llavors què em farà això? T'actualitzarà les aplicacions, en aquest cas, aquestes 16 aplicacions que tens pendents d'actualitzar. I no tinc de tocar res més? No, ara res. Ja farà això? Diu que Sí, ho ha ara us fet a les comento. 9:49, Vale, aquest dematí. ja està, sí. Però ara m'ha tornat a sortir que Que ho ha tornat a mirar? he de... Però no les aplicacions, el sistema, no? Vale. Ho diu força sovint, això de... Sí, ho miren molt. Vull dir que no és pas que ho faci quasi cada mes, No, això ho miren cada dia. molt sovint me fa. Sí, això t'ho pot mirar cada dia, fins i tot diverses vegades al dia. No hi ha cap dispositiu sincronitzat? No, això res. Ara aquí nosaltres és aquí, on està fent les actualitzacions, veus? Ara està descarregant tot No això. tinc de tocar res. No, aquí et va fent. Ara, vosaltres què us passa? Què us surt de diferent? Aquí hem de tenir en compte que la botiga oficial, que és la Play Store en cas de Google, us demana que us identifiqueu per accedir. Llavors us diu un factor biomètric, és a dir, dit, cara o ull, o la contrasenya del vostre correu electrònic. La botiga demana això perquè dintre de la botiga nosaltres tenim coses que podem comprar, aplicacions que podem comprar. Hi ha aplicacions que són gratuïtes però algunes que són de pagament. I això és com una seguretat per assegurar-se que realment sou vosaltres que esteu accedint i que us identifiqueu amb el vostre contrasenya. Aquí l'altre dia, per exemple, jo em vaig trobar en un cas que això no hi era, de fa dies, això no hi era,
I clar, la mainada li va agafar el telèfon a la mare, vale? I, bueno, doncs vinga, anem a instal·lar aplicacions, que si això, que si un joc, que no sé què, que tal, que qual. Clar, ells van anar comprant sense ser conscients que estaven comprant aplicacions. I després va venir la factura. Clar, en el moment que tu vols comprar alguna cosa i et demana contrasenya o et demana, posa el dit, llavors, clar, o ets tu, conscientment que ho estàs fent, o no t'ho poden fer per tu. El fet de posar-hi aquí la contrasenya no vol dir que us obligui a comprar, no. És simplement un sistema de seguretat per accedir, igual que, per exemple, de vegades et diu, si vols entrar al correu, posa la contrasenya, doncs això és el mateix. Perquè a la botiga hi ha coses que són gratuïtes, però hi ha coses que són de pagament, i t'ho demana per sistema de seguretat. Aleshores, aquí és posar-hi, veieu que us diu o factors biomètrics o contrasenya. Poseu, si teniu, per exemple, configurat el dit, El dit no l'hi tinc. no el tens configurat, doncs, bueno, no, perquè l'hauries de configurar. Això si ja ho tens configurat. Si ara, per exemple, en el teu cas, utilitzes el dit per accedir-hi, doncs llavors digue-li que vols accedir amb el factor biomètric. Vale? No, aquí li dius, utilitza la biometria, i ara aquí et diu que ho confirmis, que posis. Però en surt el meu home, per què en surt? Aquí ja! És possible que tinguis els dos correus. Pot estar una estona, Sí, Carme, pot estar perfectament 10 minuts o una cosa així. Sí, perquè a més pensa que hi havia 16 aplicacions, vull dir que és una estona. No, però... Ja, però no te l'havia demanat mai perquè abans no t'ho demanava. Bueno. Clar, ara has de saber la contrasenya. Hauries de recuperar la contrasenya. Això ja anirem veient, Això us ho deixo? Sí, deixa, no passa res, no passa res. O sigui, si ara aquí no accediu no passa res. Jo només tinc les contrasenyes quan desbloquejo, després per entrar, tot això. Ja ho tinc ben assumit. Vale? Després parlarem... Ara parlarem també de les contrasenyes. Ja en parlarem, perquè aquesta no m'havia demanat. No, però no t'ho havia demanat perquè és una cosa que és nova. O sigui, clar, amb això de la informàtica penseu que una actualització, per exemple, si nosaltres no fem actualitzacions, al final el dispositiu es torna més vulnerable perquè no té les últimes novetats de seguretat i després altres paràmetres, i llavors es va com desmuntant, es fa vell, no s'actualitza. Què passaria si nosaltres ara sortim de casa i no tornem a entrar? Per bé que estigui la casa, al final també s'aniria, clar, no l'actualitzem, i com no l'actualitzem, cada cop has de fer més coses, i llavors arriba un moment que dius, bueno, m'ho plantejo, la tiro a terra o la faig de nou. Clar, això en una casa passen anys. Però amb un dispositiu, un any és un dia. Clar, la vida d'un dispositiu, relativament, un telèfon pot durar 4, 5, 10 anys com a molt, és curta. Llavors, el fet de fer actualitzacions és una cosa que és constant. Clar, a la que no fas actualitzacions o te fa una actualització, llavors hi ha coses noves en aquest dispositiu. Clar, dius, és que això no m'ho havia demanat mai. Clar, és que fins ara aquella eina no hi era. Ara és així. No té res a veure, no. Però simplement és això, que tu abans entràvem per aquesta porta i ara entrem per la porta del costat. Però no passa res. Aquí simplement és un tema de contrasenyes, que llavors hem de recuperar la contrasenya, que ja ho podem fer. Tu li dius, m'he oblidat la contrasenya. Llavors dius, vale, t'has oblidat la contrasenya, però demostra'm que ets tu. Quin correu tens, o quin telèfon tens, llavors quan veu que ets tu, llavors dius, ara veig que ets tu, per tant ara digue'm la contrasenya nova i en recorda tant pel proper cop, perquè si no tornarem a estar amb el mateix tema. Jo tinc un problema molt gros. Com de gros? Jo tinc el meu home aquí, també tenim el correu seu i el meu. Sí. Per què ara no surt el meu? On te'l tinc d'anar a buscar? Perquè ara el telèfon segurament està configurat amb el correu del teu home. És a dir, nosaltres en un dispositiu mòbil, nosaltres podem posar-hi diversos comptes de correu. Pots tenir el teu correu, pots tenir el del teu home, pots tenir el de la feina,
pots tenir un altre que sigui de l'associació de no sé què, i clar, quan tu inicies la sessió, aquell dispositiu agafa totes les dades d'aquell compte. És a dir, els contactes, les aplicacions, la configuració, les fotos, etc. Clar, què hem de fer aquí? Clar, hauríem d'anar-hi als comptes del telèfon, que això està des d'ajustaments o configuració, i dir-li, inicia amb el meu i no amb el de l'altra persona. Bota-la fora amb en Ramon. Però tu vas molt alt, dic, qui t'ho ha dit això? Dic, no sé, dic que el tindràs, diu sí. Tampoc em va dir molt cara, Llum de cert. No, és que és això, que tampoc són telèfons, o sigui, és un telèfon... No sé, no arriba a 400. Sí, està sobre els 300 i pico, 400. Diu, si esperes el Black Friday t'estalviaràs. Sí, però és que és un dispositiu que el que et dona pel preu que té està molt bé. O sigui, jo per això que el comento, a mi m'és igual el telèfon que compreu, però dius, ostres, mires al mercat, mires els anys d'actualitzacions, mires que és un telèfon que també si et cau a l'aigua no li passa res, que et dona actualitzacions, que... Que em vares dir que el teu pare, la teva mare... Encara el tenen. Doncs vull dir jo igual. No, els meus pares encara el tenen. Sí, ells encara el tenen. I dic, què el telèfon? Diu, no, encara va. Dic, doncs tira. I mira que és un Xiaomi. Sí, no, perquè és un telèfon que està bé, Vull dir que... Doncs això. No passa res si cau a l'aigua. A veure, hi ha telèfons que porten a l'IP67 o 68. IP67 o 68 el que et dona és la resistència a l'aigua. És a dir, si el telèfon es pot mullar o si el telèfon pot caure a l'aigua fins a 1 metre o així, que no li passa res. Llavors, en aquest cas, a la 55 de Samsung és un telèfon que porta aquesta protecció. Que, dius, no està de més. Dius, hi ha telèfons de preus similars que això no ho tenen. Però si m'ho compro que aquest tot serà el mateix, no serà, ja tindrà actualitzacions tot. Sí, tot, però sobretot és el que us deia. Serà bé, no. No, sobretot, jo el que us dic, sempre demaneu el telèfon que sigui, quants anys d'actualitzacions et dona, perquè clar, el normal serà 2, 3, 4, però clar, de 2, 3, 4 a tenir-ne el 7, que seria el doble, clar, tu saps que aquell telèfon, almenys durant 10 anys, saps que tindràs un bon funcionament. I si agafes un telèfon una mica potent, t'assegures que, clar, contra més potent sigui el telèfon, més anys et donarà un bon servei. Si avui ens comprem un telèfon molt barat, segurament serà un telèfon, no perquè sigui molt car o molt barat, sinó perquè serà més potent, tindrà més prestacions. Clar, un telèfon més potent avui en dia, saps que et durarà més anys. Si avui comprem un telèfon de gamma baixa, el telèfon tindrà poca potència, per dir-ho d'alguna manera. Llavors saps que la vida útil d'aquest dispositiu serà més curta. Llavors, clar, quan estem parlant d'un dispositiu que m'ha de durar molts anys, de gastar-me 300 euros a 400 o de 200 a 300, a veure, que l'amortitzes. Una altra cosa és que diguis tu, el més barat, doncs tu busca un de segona mà, que també n'hi està molt bé de preu. Vull dir que en aquest aspecte hi ha. Però en aquest cas, per exemple, el teu que deies que és una 33 és de fa 2 anys, del 23. És això. Ara, quin telèfon hi ha? El 35. És el del 25. Que és el que em vas dir tu. Exacte. Llavors hi ha el 35 i el 55. Llavors el 35 és una gamma una mica inferior, que és perfectament suficient. A veure, que són telèfons també bons, vull dir, però que simplement és això, que dic, relació qualitat-preu, per una mica més, tens un telèfon, ostres, doncs que està molt bé. Sí, em va dir 339. Clar, i aquest no t'arriba als 400. 249. Clar, veus, és això, vull dir que són aquests preus. Jo l'altre dia el meu germà m'ho va demanar, li vaig dir també aquest. Diu, ostres, un telèfon, dic, a la 55. Diu, i si me'n compro un altre? També t'anirà bé, també t'anirà bé, però si a mi me demanes, doncs bueno, jo quin telèfon tinc? Doncs tinc un Samsung. I quin telèfon em compraré? Doncs un Samsung. A mi no paga Samsung. I què compraràs tu? Jo, doncs, quan arribi l'any, el 24 o el 25 o el que sí. Ha de durar 10 anys. Si puc, sí. Si puc, sí. Perquè aquest més o menys els ha durat, doncs en el moment que aquest ja, per actualitzacions, ja em digui que s'ha acabat, llavors és quan me plantejaré canviar-lo. Independentment de que el telèfon estigui bé o malament, és un tema de seguretat i d'aplicacions, d'utilitat, que dius, al final el telèfon el pots utilitzar també per altres coses, per escoltar música o per fer fotos, però ja com a telèfon és important que amb aquests dispositius a nivell de seguretat hem de pensar que és la cartera.
sigui, clar, l'altre dia vaig penjar en el canal que la Unió Europea s'està posant les piles perquè la identificació nostra estigui aquí dintre, no a la nostra cartera. És a dir, passaport, DNI, tot això que estigui aquí. Sí, però clar, si perdo la cartera, clar, al final és que dius, o perdo la cartera o perdo el mòbil, vull dir que, o les dues coses, que encara és pitjor. Llavors això no t'ho podem donar. Sí, però clar, aquí ja està el que diem, nosaltres com estem actuant, com estan fent les coses, a qui estem donant accés, a quins enllaços estic clicant. Clar, és l'exemple que deien del cotxe, és exactament el mateix, o sigui, clar, jo tinc un cotxe segur, o tinc un cotxe vell, o tinc un cotxe nou, o tinc... Com el porto? Al final són les nostres mans. Més enllà de si tenim un telèfon vell, desactualitzat, o és a l'ús que jo li dono. Em puc tenir el millor telèfon del mercat, el més car de tots, i tenir ple de virus, perquè no sóc conscient i obro tot arreu, i clico, i no em fixo, i dic que accepto tot. I com se sap si tenen el virus? Bueno, aquí primer de tot el que hem de saber és com ens poden entrar els virus, que és el que estem veient, per impedir que entrin els virus. Aquí ja hem vist una de les millors opcions que seria aquesta que dèiem abans, de no clicar en enllaços, no anar a pàgines web que desconeixes, no acceptar tot perquè sí, al contrari, si jo no ho veig clar, davant el dubte, tira enrere, un pas enrere. És que no ho tinc clar, tirem enrere. Un contacte de WhatsApp que te diu que facis un enllaç a no sé què, un Bizum que et diuen que facis no sé què. No, res és això. És que m'has de donar les dades del banc. No, res. Clar. Això és clar, hi ha coses que... Jo què sé, un correu que m'envien que, ara parlo a nivell més global, no? Que diu, no, és que m'has de fer una transferència, és que no sé què, no entenc res, no entenc res, no sé què m'estàs demanant, m'estàs atabalant. Si jo veig que no entenc el que m'estan dient, veig que m'estan avalant i que a més me demanen pressa, paro, perquè això el més fàcil és que ens vulguin estafar. Llavors, clar, jo ja veig per on va la cosa, ja m'oloro que aquí passa alguna cosa, per tant, ja em tenco, o sigui, dius, no vull fer res d'això. Si em deixo portar, llavors és quan segurament tindrem virus, tindrem infeccions, tindrem coses... Es veu aquí al telèfon que tens tot això? No sempre. Clar, jo el que vull és robar-te, no que sàpigues que t'he robat. Clar, llavors, clar, jo intentaré ser el més delicat possible perquè no te n'adonis. I si puc robar-te dos coses en comptes d'un, millor que millor. Per tant, clar, aquí també està la capacitat dels delinqüents per fer-ho. Però a la mínima que detectem alguna cosa, ràpidament tallar-ho. Després veurem també a quins canals tenim per buscar-ho. Connexions. Sempre que puguem, connexions a internet per cable, en el cas d'ordinador, o la wifi nostra. Res de connectar-nos a wifis obertes, wifis d'altres, de bars, de restaurants, d'hotels, i connectar-nos, puc fer-ho, però compte, si ho fem el mínim possible i sense fer transaccions, sense fer compres, sense ensenyar, utilitzar el número de compte, utilitzar el número de la targeta, del banc, perquè una xarxa oberta, hem de tenir en compte que quan nosaltres ens connectem en una xarxa oberta, la mentalitat ha de ser tot el que estic fent ho estan veient. Penseu això. O sigui, jo ara estic en un hotel, a la meva habitació, a les 3 de la matinada, que dius, no hi ha ningú, tothom està dormint. Hem de pensar, tot el que jo estic fent en aquesta pantalla ho poden estar veient qualsevol persona de l'hotel. Per tant, si anem amb aquesta mentalitat, treballarem ja prevenint la possibilitat de que ens ataquin. Jo ja sé que dic, ostres, si veuen que estic llegint el diari o veuen una pel·lícula no passa res, però si estic entrant el número de compte del banc o estic posant la targeta de crèdit, pensem, ho poden estar veient. Per tant, ja no ho farem. I com no ho farem, doncs ja reduïm les possibilitats de que tinguem un problema. Per altra banda, quan dius, ostres, és que m'han entrat, és que m'han robat, és que he tingut un problema, si tires enrere, segurament veuràs el punt en què tu vas baixar la guàrdia i és quan van entrar. Sempre és millor això, intentar prevenir-ho. Amb el tema de les xarxes és molt important. I per això també el que he comentat abans de les xarxes a nivell particular, a nivell de casa, és important que ho tinguem en compte.
Si detecteu alguna cosa raro, saps allò que dius, ostres, és que no sé per què, no sé què passa, però cada dia hi ha 20 nanos davant de casa, amb el mòbil. Sospita que poder tenen la contrasenya. És que entro a internet, tinc fibra a no sé quantes megas, però va molt lent, i la companyia em diu que no hi ha problemes. Sospita que potser hi ha algun veí que t'està connectant. Ja ho feien, Val? Pensar-hi, la mainada baix, ho feien, Doncs és això, són coses que les hem de tenir en compte i sospitar. Dius, ostres, això no és normal, què passa? Doncs pot ser que passi una cosa d'aquestes. Aquí amb el tema de les contrasenyes, també molt important. Alguna d'aquestes coses les anirem desglossant també, ara ho veiem en modo general també, però tema contrasenyes, que siguin fortes, que estiguin actualitzades i protegides. Contrasenyes fortes, què vol dir? 1, 2, 3, 4, 5, no. 5, 4, 3, 2, 1, tampoc. La data de naixement o la data que em vaig casar o la matrícula del cotxe, tampoc. Això és fàcil d'associar a la meva persona, a la meva identitat. Una contrasenya que pot ser segura, contra més llarga millor. Però quan parlem de segura i contra més llarga millor no estem parlant de 4, 8, 35, F3 majúscula, això pot ser, però també pot ser, per exemple, l'ampolla de color negre és la meva favorita. Aquesta contrasenya és molt llarga, però és fàcil de recordar-me. Puc posar-hi algun punt entre paraules, o puc posar-hi un 2024, per exemple, per allà al mig, o el mocador que més m'agrada és aquest. Sí, tot. Ostres, però quina contrasenya. Ja, però te'n recordaràs? Te'n recordaràs, el meu jersei favorit és el vermell, per dir alguna cosa. I clar... Tot això posa? Sí. Clar, mira, una contrasenya més curta o més llarga, una contrasenya, hi ha màquines, hi ha ordinadors, hi ha programes que en 15 segons ens troben la contrasenya. 15 segons. O sigui, jo tinc una mica tot l'imaginari al voltant d'aquella persona, tinc la data de naixement, tinc totes aquestes dades, li poso en un ordinador, pum, i en 15 segons jo tinc la contrasenya, perquè comença a fer combinacions amb tot allò. Si la contrasenya jo la allargo una miqueta, la diferència pot ser que puguin trigar segons o trigar anys en trobar-la. Contra més llarga és la contrasenya, més difícil és de trobar-la. Que sigui llarga no vol dir que sigui difícil per nosaltres. Per mi pot ser una contrasenya molt fiable, doncs el bolso marró de pell, per dir alguna cosa. 2024, ja tinc l'any. L'any que ve la canvio i li poso 2025. I el 2024 que tenia abans al principi ara li poso al final, per dir alguna cosa. Jo em vaig recordar d'això. Aquesta contrasenya serà molt més segura. I només has de clicar i no es pot posar tot. No, després hi ha els gestors de contrasenya, que ja anirem parlant, i ho pots gestionar. Però aquí al final és que quan et demani la contrasenya, si t'has de recordar, tu has de saber per on anar. La contrasenya no pot ser fàcil i la contrasenya ha d'estar actualitzada. El que no pot ser és que nosaltres diguem jo tinc una contrasenya per tot i no l'he canviat mai. Clar, això és com si dius jo tinc una porta de seguretat però la porta sempre està oberta. Doncs m'he gastat no sé quants d'euros en una porta blindada però és que sempre la deixo oberta. Molt bé, això és el mateix. Vull dir, aquí hem de ser una mica conseqüents que de vegades diuen és que m'han atacat, és que m'han robat, és que m'han entrat. Quina contrasenya teníem? Quan l'hem canviat per última vegada? Les canvies cada any, per exemple. Jo fa molt que no l'he canviat. Hi ha... Jo l'he trobat que és una mica difícil, però clar, no l'he... Bueno, però també és allò que dius, a veure, però canviar la contrasenya potser vol dir que si tu tens 4 números, canviar-la vol dir que ho posis al revés. Tampoc ens hem de començar ja amb aquells codis superllargs, amb lletres majúscules, símbols, no. I dius, bueno, doncs ho poso al revés, ara tinc 24, doncs ara li poso 25. Hi ha organitzacions a nivell de, per exemple, Generalitat de Catalunya o govern i així, que els obliguen cada mes a canviar la contrasenya. Els obliguen, és a dir, o canvies la contrasenya o no et deixo fer res. Però és que si has d'anar posant contrasenyes per cada cosa, no te'n recordes? Bueno, però ja anirem parlant del tema de les contrasenyes i dels gestors de contrasenyes, que és una eina que és molt útil. Això és, que ho veurem, que ho veurem.
Ara m'ha demanat aquesta i Ho, Jo ara m'he enredat. ho vam veure l'any passat, ho vam veure, però ho recuperarem. No passa res si ho recuperem, no? Ja ho podem no, perquè vam suspendre els gestors de Ah, vale. Això convé. Que consti que jo no us vaig suspendre, Clar que ho vam fer, però tornem a repetir. No, però també és veritat una cosa, que ho vam veure l'any passat, però ara no només és per tornar-ho a veure perquè no me'n recordo, sinó perquè hi haurà coses que han canviat. Perquè aquí ja veiem que va actualitzant-se coses constantment, llavors també farem una repassada de com funciona, com utilitzar-lo. Núvol. Núvol, o sigui, on faig les còpies de seguretat, en el núvol o amb l'ordinador? En els dos llocs. Faig una còpia en el núvol i faig una còpia també en un disc dur extern que pugui desconnectar de l'ordinador. Si tinc dues còpies és més difícil que ho perdri tot. Puc perdre una però no l'altra. O sigui, això a nivell de còpies de seguretat, que també parlarem de les còpies de seguretat. Confirmar la identitat de tothom que ens sol·liciti informació. Soc la DGT, dona'm les teves dades. No, un moment. Com sé que ets la DGT? El que hem dit abans. Vull assegurar-me que és la DGT. En aquest cas, a mi m'envien un missatge i el primer que faré serà no contestar el missatge i entrar a la meva DGT, que la tinc en el mòbil com a aplicació. I allà sí que em dirà si realment m'han enviat alguna cosa o no. Si és Hisenda, el mateix. Si és necessari, truco a Hisenda o me vaig a l'oficina. M'heu enviat un missatge dient que haig de pagar o que haig de cobrar? I allà me diran sí o no. Ja està. O ja m'identifico digitalment i entro al meu espai de l'Ajuntament, de la meva Salut, d'Hisenda, llavors allà puc tramitar i allà veuré amb la certesa de que són ells realment si m'han enviat alguna cosa o tinc algun tràmit pendent de fer. De tot això també anirem parlant i ara anem a veure 3 solucions aquí. Com sé que aquests missatges que m'estan arribant són fiables o no són fiables? Com sé que aquestes notícies que estem veient, que ens estan arribant, són veritat o no són veritat? Doncs amb llocs oficials que ens ho poden subministrar. Connecto a internet, perquè ja puc anar esperant que si no connecto a internet no accedirà. Vale. Què fa això? S'ha acabat o què? Encara fa? Encara va fer. Encara crema. Ho farà fins demà de matí. Vale. El que us deia abans de les actualitzacions, ara que comentes això, per la nit el telèfon el deixeu en mode avió o l'apagueu? Jo no, Jo, a vegades, de tant en tant, sí que ho faig. Jo no l'apago. Jo el deixo tal qual. Jo el deixo tal qual, però no Ho vas dir, que de Però el tant en deixo tant va jo... bé. Jo el deixo com al quarto de bany, no el tinc pas al meu. Vale. Tinc el quarto de bany allà al costat. Jo a l'habitació, però... No, a l'habitació no va per bé, Jo No? el deixo, a partir de quarts de 10 del vespre em desfaig el mòbil, el deixo. Jo el deixo, mira, jo el deixo Me al dóna quarto de bany. confiança, perquè penso, si mai entra algú i... No. Jo ja el sento. Sí, no, jo més que res ho dic perquè els telèfons de manera automàtica acostumen a fer les actualitzacions entre les 2 i les 3 de la matinada. Clar, i si el desconnecto... I les còpies de seguretat també. Clar, si tu per la nit el poses en mode avió o l'apagues, no es faran per la nit les actualitzacions o les còpies de seguretat. Clar, si al matí tampoc es fan, què pot ser? Que te despistis i potser fa 3 mesos que no fa la còpia de seguretat o que tens 20 aplicacions pendents d'actualitzar. Exacte, llavors és això. No, jo tampoc, jo no l'apago, jo el poso en mode silenci, però que això també són temes de configuració, jo tinc configurat de manera que no soni, a no ser que em truquin uns números determinats. Sí, no pares dir això. Llavors d'aquesta manera, jo sé que si em truca qualsevol no sonarà, però si truquen les persones que jo tinc definides, llavors sí que sona el mòbil. Això és per temes de seguretat, òbviament, no? Però el telèfon jo el deixo connectat perquè vagi fent actualitzacions, còpies de seguretat, i d'aquesta manera no està mai desactualitzat. No, el deixo connectat. Perquè el que va bé és de tant en tant apagar el telèfon. Un parell de cops a la setmana, per exemple, apagar-lo del tot i tornar a reiniciar.
vale? Llavors sí que li No has de deixar una estona apagat. No, jo el reinicio. Sí, és això, apaga i torna a engegar. Llavors sí que li has de posar una contrasenya. Home, llavors... Sí, llavors sí. Sí. Poses normalment és el codi PIN, que tu poses el codi PIN i amb això ja accedeixes. Vale, ja estaria. Però clar, avui en dia els telèfons no els apaguem, el que sí que hem de tenir en compte és això, que si els deixo en mode avió, llavors, clar, per la nit ni fa còpies de seguretat ni actualitza. Llavors, haig de tenir la previsió de fer-ho al matí o al vespre, perquè si no, clar, ens podem trobar que durant un període X de temps no faci actualitzacions, no faci còpies de seguretat i llavors sí que podem tenir un problema. Jo llavors el meu de PIN el tinc amb el que em van donar ells amb una tarja. S'ha de canviar, això no? No, a veure, aquí són temes de seguretat, però recordo una mica que per accedir al telèfon, jo què faig servir? Si faig això, algú pot saber perfectament quin PIN estic posant. I aquí, a la pantalla, queden marcats els dits. Jo hi tinc marcat... Clac, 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 clac. O la ratlla, les ratlles, no, d'aquelles. Ara el voliu ben, Clar. perquè ara jo el veig, la meva ratlla. Que és això, llavors, bueno, és qüestió de netejar la pantalla. Però, clar, si jo accedeixo posant el dit, jo no poso cap codi. Veus? Jo he accedit al telèfon, però no he posat res. Llavors, l'ideal és poder accedir a la informació no amb algo que jo poso, que escric, sinó amb algo que jo tinc, el dit, la cara o l'ull. Llavors, clar, jo si faig així, clac, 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 tu veuràs. El PIN aquell, per quan el tanques totalment, també pot ser amb dit i tot No, això? el codi PIN és sempre quan tu connectes, almenys de moment. Sí. Però després, en el moment que ja has posat per enxufar l'ordinador, al telèfon, Sí que ha d'anar amb... sí, aquell és el PIN per... Almenys de moment t'obliga. Amb els ordinadors, tu ja pots dir a l'ordinador, si vols, quan l'engegues, que et demani contrasenya, que et demani un codi PIN, que són 4 números, o que et demani el dit, o que et demani la cara. Tu pots triar. Però amb el telèfon, quan tu l'engegues, clar, hem de pensar que una cosa és el telèfon, però després també hi ha la targeta SIM. I la targeta SIM, per desbloquejar-la, sí o sí has de posar el codi PIN. Llavors, per tot això te la demana. Seria això. És aquella targeta que ja et dic, que aquell número el pots canviar, si vols. Però, bueno, és una cosa que hem de saber-ho. Tu pots... Perdona, el que dèiem, en un moment 5 minuts tancat amb avió i després ja el pots tornar a connectar. Sí, però apagat, no mode avió, sí, apagat, sí. Però ja n'hi ha prou, no? No, sí, o sigui, tu agafes el telèfon, apretes el botó i aquí ja et diu reiniciar. Reiniciar i ja està. Sí, s'apaga i res, són minuts, apagues i tornes a engegar al moment i ja està. Quan, per exemple, fa actualitzacions de sistema o quan fa moltes actualitzacions o aquestes coses, llavors després, és a dir, ostres, m'ha fet 15 actualitzacions, doncs mira, ara li faig el reinicio, perquè allò que... Sí, aquí pot estar estona. Sí, ja t'ho dic que són coses que pot estar estona. Aleshores, a nivell de on vaig a mirar, si això és veritat, no és veritat, com ho faig, primer, Agència de Ciberseguretat Catalana. El primer, això jo us ho passaré com a enllaç i també perquè ho tingueu. Alertes i avisos de ciberseguretat. Aquí, per exemple, jo entro... No, tranquils, que ja us ho passaré, jo tampoc ho veig, vull dir que per aquí... Aquí, veus, aquí ja està... Circula un WhatsApp amb un enllaç que suplanta la identitat del Lidl, amb promocions falses de Halloween. Halloween és ara, és avui. Un fals missatge SMS de l'agència tributària demana pagament d'una nova campanya de correus maliciosos per a estudiants universitaris. Aquí, una alerta de seguretat. Actualització per a dispositius Samsung Galaxy per evitar vulnerabilitat alta. Aquí diu, hi ha una vulnerabilitat alta amb uns telèfons Samsung i aquí diu quins telèfons són perquè ho facis l'actualització. Circula un correu electrònic fet passar de... Tot això són atacs. Si jo m'ho miro, quan a mi m'arribi un missatge del Lidl, jo ja sé que allò és fals. Encara que me l'enviï la meva millor amiga, que diu, no, és que, mira, he pensat en tu, reenviar-ho, sobretot reenvia-ho. No, nosaltres, si sabem això, podem tallar i dir-li, escolta, no enviïs més això. L'altre dia la meva tieta em va enviar un missatge. Oh, això, que sí, que hi ha un... Atenció, que si rebem
un missatge del telèfon no sé què, sobretot no el truquis, El vas posar en el canal, aquest. perquè llavors et cobraran 1.300 euros, que no sé què. Això és molt gros, És mentida. Però clar, com tu el que vols és protegir la gent que t'estimes, per si de cas el reenvio. Clar, i aquest per si de cas l'envio perquè me'ls estimo, el que estic fent és ajudar a difondre una notícia que és falta i fer que la gent encara estigui més nerviosa, perquè clar, ostres, mira què passa, què tal. Per exemple, aquí són jocs dels jocs on ho pots trobar. Un seria aquest, l'Agència Catalana de Ciberseguretat. L'altre dia, i és que ara ho buscava i no sé qui m'ho va enviar, que deia que també hi ha ara un nou model d'estafa si portes la localització activada. Sí. Sí, ja en parlarem. Sí. Sí, és una mica liós, ho comentarem. Perquè ara hi ha una nova manera d'ubicar-nos que depèn com l'utilitzem, és una eina molt bona, però depèn com s'utilitzi, pot ser dolenta. Llavors això ho veurem. I ho estan utilitzant, per exemple, per robar vehicles. Per robar vehicles. Perquè saben... Poses un dispositiu, és com les pel·lícules de James Bond, saps? Jo passo al costat d'un cotxe o d'una moto i enganxo una cosa, pam. Llavors aquell vehicle jo el tinc localitzat i puc fer el seguiment. Però que si claves una cosa allà, el seu amo ho deu veure. No, però clar, tu fas amagat, un lloc que no es vegi, que no sigui... Aquests que fan això Ja ho tenen per... O sigui, inicialment l'objectiu d'aquesta connexió no és perquè ens robin la moto, però clar, hi ha gent que pensa sempre una mica més enllà de lo positiu, val un negatiu, i fan servir aquestes coses. Llavors, clar, què passa? Que veuen aquell vehicle, on va, on està, quines hores passa al lloc, i llavors quan ja agafen una mica els horaris, diuen, ostres, pot ser que aquest vehicle a les nits de les 10 fins a les 7 del matí està en aquell pàrquing. Vaig a les 3 de la matinada i me'l reemporto, perquè sé que estarà allà i ja està. Però té també una utilitat pràctica bona, però ja ho veurem perquè és una mica... Sí, són coses que... És que és una passada la quantitat de coses que ens van sortint constantment. Abans ho dèiem, vull dir que és que podríem estar tot el curs parlant només de seguretat, sense parlar de res més. I tot i així arribaria a final de curs i no ens ho hauríem acabat tot. INCIBE, aquest de l'Instituto Nacional de Ciberseguridad. Aquest ja us he comentat alguna vegada. Important. Aquí també tenim l'INCIBE, experiencia, INCIBE, ciudadanía, menores, eventos, campanya Espanya Digital. Important, telèfon 017. Si tenim un problema de seguretat sèrio, podem contactar per aquest telèfon, el 017, per WhatsApp, per Telegram, per correu, directament. Quan tenim un problema de seguretat sèrio, aquest és un lloc on ens ajudaran, on saben què hem de fer en funció del problema. Sí, perquè són especialistes en això. És que m'han atacat, és que m'han robat, és que m'han... A que sigui, tu truques aquí, els expliques el cas, és gratuït, vull dir que això és nacional. Res, cap més número davant. No, 017. I ells que surt, sí? Sí, i ells te diran, a veure, evidentment, si t'han robat, i potser els diners no es poden recuperar, però sí que et diran, bueno, doncs has de fer això, has de fer això. A nivell... A nivell informàtic, a nivell noves tecnologies, si tu t'ataquen, si et roben, aniràs als Mossos i faràs la denúncia a la policia. Però ells diran, vale, has fet la denúncia, ja està, ara ves al banc i el banc te dirà, vale, doncs sí, doncs no, això. Però aquests et diran, a veure, què ha passat? Perquè no només és el fet que m'han robat, és que si m'han robat poden tornar-me a robar. Llavors dius, vale, això potser ja no ho recupero, però aquí potser em poden informar com puc fer perquè no em tornin a robar. Perquè, clar, un cop t'han robat el número de compte o aquestes coses, qui et diu que no ho tornin a fer? Llavors ens orientaran i ens donaran passos importants. I aquí també, aquí dintre, de tant en tant podem venir i veure una mica què està passant, notícies i tot això. Jo sempre poso l'exemple de l'Instagram, o sigui, anem a l'Instagram o anem al WhatsApp i de vegades passem hores mirant, o a Google, mirant coses que dius,
he estat aquí no sé quanta estona i no m'aporta res. Doncs per mirar coses que no m'aporten res, miro aquí i quan jo rebi un atac que sospito, si jo ho he vist aquí, ja sé que és un atac, ja sé que és un WhatsApp que és dolent, ja sé que és un missatge que no, com el que us vaig enviar l'altre dia des del canal. I para todo lo demás, maldita és, que aquesta alguna vegada també us l'he dit, maldita.es, totes les notícies falses que hi ha, que es difonen, aquí és un lloc perfecte per comprovar-ho. Maldita.es, maldita és, dius maldita és amb el punt per allà al mig i ja està. Tenen canal de WhatsApp, igual que hi ha el canal, jo tinc el de TIC Formació, igual que hi ha el canal de la Vall d'en Bas, que penja molta informació, doncs també hi ha el canal. Ja us el passaré l'enllaç perquè si voleu entrar. Per exemple, què és la notícia malauradament d'aquests dies, des de fa 2 dies? Doncs tot el que està passant, per desgràcia, a València. Doncs aquí te desmenteixen totes les notícies, totes les falsetats, tot el que està passant allà i és un lloc on pots comprovar-ho, perquè al final ja no saps qui t'has de creure o si això realment ho ha dit aquella persona o això ho està fent el govern o si això ha passat. Doncs aquí fixeu-vos que m'està posant tot de notícies, que diu fetges hores de les alertes, avisos i ES. Y una cosa que es importante, aquí, por ejemplo, los avisos y alertas meteorológicas por el DANA en Cataluña para el 30 de octubre, que normalment les notícies falses no parlen de dates. Et diuen ahir, la setmana passada, abans d'ahir, però no et diuen el dia. Clar, sempre és abans d'ahir, sempre és ahir, però mai és. Es repeteix aquest dia. Aquí et diu 30 d'octubre. Clar, el 30 d'octubre, avui és 31. Clar, si jo dic ahir, sempre pot ser ahir, però si jo dic 30 d'octubre no pot ser sempre ahir, sempre serà el dia, no sé si m'explico. Per això és molt important que quan veiem una notícia que no ens diguin ahir, abans d'ahir, o lo han dicho por la ràdio, o acaben de dir per la tele, no, en quina tele ho han dit, a quina hora i quin dia. Això sí que ho pots comprovar, jo no puc comprovar el que van dir ahir a la tele, perquè ahir sempre és ahir i la tele hi ha molts canals. Per tant, veieu aquí que normalment si entrem en aquests enllaços, aquí, malauradament, avui estem parlant tot de València. Aquí vens, perquè aquí el que fan és que, veieu, tenen aquest WhatsApp també, i ells també ho comproven. Si a tu t'arriba alguna cosa que sospites que pugui ser no del tot cert, els hi pots enviar, i ells ho comproven. Clar, això és xarxa. O sigui, a mi m'ha arribat alguna cosa que jo sospito. No sé si és veritat, els envio mails. I ells què fan? Comprovar-ho. I un cop ho han comprovat, llavors diuen sí o no. I ho publiquen. D'aquesta manera, alguna cosa que jo dubto si és veritat o no és veritat, ells ens ajuden a comprovar-ho. I és un servei que és molt interessant, perquè no és entitat pública, no és govern, però fan una tasca molt interessant i ens pot ajudar. Jo dic, us passaré l'enllaç per seguir el canal si voleu, i llavors quan t'arriba alguna cosa dius, ostres, aquest missatge, el que sigui. Aquell missatge que us vaig enviar l'altre dia, a mi quan me'l van enviar, el primer que vaig fer vaig venir aquí. I aquí em van dir, no, això no és veritat. I aquí tens la prova que no és veritat, i llavors vaig fer la notícia i us la vaig penjar. És això. Vale. Pues ja ho tenim, no? Ja ho tenim per avui. Ara la setmana que ve. Sí, pensem, Doncs la setmana que ve més.